A principis del segle XIX, la població europea creixia sense aturador. Al 1846 hi va haver males collites de cereals i de patates que van anar seguides d'una crisi que va afectar tota Europa. La conseqüència més dramàtica va ser una onada de fam que va causar la mort de milions de persones. Fam i revolució. Les màquines de vapor van canviar l'estructura econòmica d'una societat fins aleshores bàsicament agrícola a una d'industrial. La millora de les comunicacions per terra i per mar també van facilitar el comerç de mercaderies a gran escala. La població gairebé es va duplicar en 50 anys. La plaga de les patates va suposar la pèrdua de més del 90% de la collita i la fam a Irlanda, que va perdre en poc temps una quarta part de la seva població entre morts i emigrats a Amèrica. A França i a d'altres països del continent, les collites de blat van ser molt minses. Els pagesos es van empobrir i es van trencar els intercanvis comercials entre camp i ciutat. A més, l'increment dels preus agrícoles va fer disminuir el poder adquisitiu dels obrers i la fam va arribar també a les ciutats. La crisi industrial va anar precedida d'una crisi financera a causa dels moviments especulatius de les inversions en el ferrocarril, que havia absorbit gran part dels capitals de l'època. La borsa va patir grans pèrdues. L'enfonsament de la borsa, la crisi agrícola i industrial, la caiguda de molts bancs, la ruïna dels petits comerciants van crear un clima d'explosió social a tota Europa que va culminar en la primavera dels pobles, una revolució que va afectar tot el continent dirigida contra els règims absolutistes en demanda de reformes democràtiques i de llibertats nacionals. Obrers, camperols, artesans, petits comerciants demanaven reformes que acabessin amb l'atur i la fam. Capitalizing railroads was a difficult problem because nothing like it really existed before. There were corporations earlier, but they were mostly public corporations. Most American businesses were private, individually owned, partnership, very few even joint stock. But when the railroads came along, they were so big and required so much capital that some new way of doing it had to be devised. And that new way was the corporation. The corporation, as it existed originally, was something that was usually used for public works. So to create one for the private sector, there were a good number of difficulties in trying to get a system by which the corporation became a general form of organization. En aquell 1848, però, va succeir un fet extraordinari que d'alguna manera havia de contribuir a canviar el rumb dels esdeveniments. Prop del poble de Colonna, a Califòrnia, es va descobrir or. Aquesta troballa va córrer com la pólvora per tot el món i milers de persones van acudir a la recerca de fortuna. Era la febre de l'or. L'or trobat a Califòrnia va tenir un efecte balsàmic en un moment crític perquè va fornir de capitals per endegar de nou els projectes que havien quedat aturats amb la crisi. Es va reemprendre la construcció de vies fèrries i milers d'obrers van trobar feina, la qual cosa va contribuir a l'augment del consum i a la recuperació de moltes indústries. El desenvolupament dels traçats del ferrocarril, a més, suposava un important impuls al moviment de persones i mercaderies. El tren va escurçar les distàncies i va obrir pas a una forta expansió del comerç. The railroads in the mid-19th century were really the most driving force in the American economy. They were the ones that generated the most capital. They became the model for big business. They became the first major transportation system inland. They were the first form of transportation to reach the Pacific coast in a reasonable amount of time. And they generated so many other sub-businesses that they literally were the dynamo of the economy all the way into the early 20th century.
Paral·lelament a l'expansió del tren, es van desenvolupar noves tècniques de recol·lecció en el camp que van millorar el rendiment de les collites. L'abaratiment dels preus dels productes agrícoles va ajudar a superar les crisis de fam. La tecnologia, l'or de Califòrnia i les millores en la producció agrícola van contribuir a la superació de la crisi. Els fets de 1848, però, van marcar un important canvi en les relacions socials i en la presa de consciència d'una nova classe, el proletariat. Les crisis del capitalisme no havien fet més que començar.